sinceramente no lo dudé, internamente lo dudé bastante, pero bueno. Bien, un poco lo que sí quiero transmitir en esa lección inaugural es que fuimos de las primeras universidades, y eso se lo debo a la realitat social universitària es tradueix generalment en fer una investigació més aplicada a l'entorn social, una docència més en valors, una relació amb l'entorn que inicialment, antes ho hem parlat, era amb les empreses, per tal que l'alumnat poguera fer pràctiques empresarials ja en un mig on s'anava a trobar quan isquera de la universitat, i que a poc ha anat evolucionant, i aquest RSU que parlem ara, parlem d'una responsabilitat social universitària baix el paraigua de l'Agenda 2030 i de tots els objectius, però sobretot des del punt de vista de compromís social, la pata de relació amb l'entorn. Aquesta pata de relació amb l'entorn que ens fa visibilitzar com la universitat pot participar en les administracions locals, en les empreses socials, en les associacions de la societat civil organitzada, en les empreses, per què no? I tot això ens fa ara anar cap a un sentit més territorial, d'ahir que intentem promulgar ja el que és la responsabilitat social territorial i fer, sobretot al coll, per això és perfecte, un territori socialment responsable i poder treure un segell de ser un territori socialment responsable que donaria resposta a aquesta participació de la universitat, però no sols de la universitat, sinó de tot el conjunt i tot baix el paraigües d'aconseguir els objectius de desenvolupament sostenible. Reconeguda per la major part de rànquings universitaris. Només citaré l'últim publicat. El prestigiós rànquing RUR 2019 ens situa entre les 100 millors universitats del món. El campus en aquell moment. Josep Sanos per part de l'Ajuntament, José Antonio Pérez per part de la universitat i